L'any 2016 es va tancar a Espanya un cicle de 6 anys amb unes taxes d'atur de més del 20%. El 2017 s'iniciava amb una millora lleu, una taxa d'atur del 18%, o el que és el mateix, més de 4.200.000 persones a l'atur. Però aquest problema afecta tothom de la mateixa manera? Fa 10 anys, l'obra social La Caixa va posar en marxa el programa Incorpora, amb l'objectiu de millorar la integració sociolaboral de persones en situació de vulnerabilitat, combinant les necessitats del teixit social i empresarial per assegurar l'èxit de la inserció laboral en l'empresa. En aquests 10 anys, el programa ha tingut uns resultats molt positius, amb un total de 41.903 empreses participants i 137.818 insercions laborals. En aquest context de considerable incertesa sobre el futur del mercat laboral i les maneres de treballar, i en col·laboració amb el programa Incorpora, el Palau Macaya decideix organitzar el cicle El futur de la feina i el seu impacte en les persones vulnerables. Durant 5 mesos, més de 100 professionals han treballat plegats en diferents activitats participatives amb un triple objectiu: facilitar un espai de debat entre agents implicats en la inserció laboral de persones vulnerables, identificar les dificultats que s'han d'encarar els anys vinents i les estratègies més convenients per aconseguir resultats positius, i generar coneixement aplicable a la pràctica. La conferència inaugural va presentar una anàlisi sobre la previsible evolució del mercat laboral i les maneres de treballar. D'entre els múltiples reptes, els experts en van destacar 3. El creixement limitat del nombre de llocs de treball, que afectarà especialment els sectors de serveis i els sectors tècnics i professionals associats. Les creixents pressions de la sobrequalificació, que es veu agreujada en les persones vulnerables atès que hi ha una proporció més gran de persones amb baixes qualificacions en comparació de la població general. I l'increment de l'automatització i els seus efectes, en especial en els sectors d'activitats més vulnerables, com l'hoteleria i la restauració, les manufactures i l'agricultura. Les reflexions iniciades a la conferència inaugural van oferir la base de treball per als nous seminaris participatius que es van fer posteriorment. 4 seminaris que es van centrar en l'impacte que els canvis en el mercat laboral i les maneres de treballar dels pròxims 10 anys poden tenir en els següents grups específics de persones vulnerables: pobresa, edat, joves i majors de 45 anys, salut mental i discapacitat i diversitat funcional. Una anàlisi d'AFO va mostrar que les debilitats principals, les fortaleses i les oportunitats eren transversals entre els 4 grups de persones vulnerables analitzats. 5 seminaris que van propiciar 29 propostes d'actuació liderades pels agents principals del sector: les persones vulnerables i les seves famílies, el tercer sector, els decisors polítics, el sector empresarial i de l'autoocupació i el sector educatiu. D'entre els resultats recollits en els seminaris cal destacar la detecció de més de 66 factors diagnòstics que cal considerar sobre l'impacte del futur de la feina en les persones vulnerables. 29 propostes d'actuació que s'haurien d'adreçar als diferents agents del sector de la inserció laboral. I com a conclusió final sorgeixen 12 propostes per als objectius més altament prioritaris. Amb tot, l'aprenentatge continu a tots els nivells haurà de ser el motor que ens ajudi a abordar els reptes dels 10 anys vinents. Aprofundir la reflexió en els equips professionals. Compartir les experiències que són útils. Saber allò que no cal fer. Totes les idees i resultats sorgits d'aquest cicle han estat recollits en un conjunt de documents que facilitaran la continuïtat de les reflexions fetes i que es poden consultar a www.palaumacaya.com.
El cicle El futur de la feina i el seu impacte en les persones vulnerables és una iniciativa del Palau Macaya i el programa Incorpora. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.